amables. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, benvinguts. Un dia més. Està passant a TV3, sou molt amables. És un quart de nou i un minut. Avui hi ha hagut sessió de control al Parlament, allò que fan preguntes al president. Control! I als consellers, exacte. I en Pere Aragonès ha ofert la seva mà, als comuns. Sí. Els hi ha ofert la mà per pactar els pressupostos. Perquè, clar, a la CUP ahir li va donar carbasses. Vaja. I ha dit, doncs busco alternatives. Bueno, s'ha recuperat ràpid, també t'ho vull dir, eh? Sí. Quin perla, és el típic que amb una mà signa el divorci i amb l'altra ja t'està obrint un perfil a Tinder, eh? Sí. Presidente libre en tu zona, eh? Sí. Però així és com ha reaccionat Junts a la proposta. Ens hi juguem la legislatura del 52%, president. Per aquest motiu fem una crida a la responsabilitat. I després de les afirmacions que hem sentit en aquesta sessió de control que s'obria a altres majories parlamentàries no acordades, voldríem saber quina és la seva valoració respecte a mantenir el que ha fet possible aquesta legislatura. Jo només he entès obrir-se a altres majories. Sí. Parla multiplicat per dos al WhatsApp, saps allò que... Sí. Ho heu provat, això, de que els missatges són més ràpids? Vols dir que no l'hem passat a multiplicar per dos? Ara, saps que hi ha també l'opció d'esborrar-los, els WhatsApps? Llavors ja no els has de sentir. Bueno, en fi, ha dit obrir-se a noves majories. Ah. Això en política és el que vindria a dir fer un trio. Sí. I, clar, a Junts s'han enfadat, perquè diuen que no ho havien acordat. Bueno, és que en un trio s'ha de parlar abans. Ah, no pots arribar i dir, mira, carinyo, he convidat els comuns a sopar i aquí som, sí. Ens follarem la majoria INDEP. Exacte. He portat vi. Bueno. Junts sembla que preferiria un trio amb el PSC. De vegades tenen un rotllo com Sadomaso. Sí. Bueno, i la CUP. Però han de ser tres, Sí, falta la CUP. La CUP que va predicar l'amor lliure, però després s'ho fa tota sola. Bueno, però prou metàfores sexuals, perquè ja, de veritat, eh? Mm. No us passa? Només de parlar-ne ja, dius... La metàfora ja cansa, eh? Sí. Anem a parlar de sanitat pública. Avui hem sabut que la llista d'espera per operar-se a Catalunya és el doble que a Madrid! Oh! Toma! Toma! ¡Vamos! El doble! Som el doble, chavales! El doble de llista d'espera. En Dembélé va ara a fitxar pel Madrid i diu, així me puedo lesionar más. Sí, exacte. Pues, és que a Madrid tot és millor. Sí. Et regalen una tapa amb cada operació, això s'ha de dir. Sí. La hemos quitado el apéndice, pero a cambio tenga un bocata calamares. Apéndice fuera, calamares dentro. Exacto. L'operació... ha sortit una estadística molt loca. Et surt el retard de cada dolència. Ah. L'operació que té més retard és la de Galindons al País Basc. Ah. 683 dies d'espera si ets basc i tens Galindons. Sí. I al País Basc no confonguis Galindons amb Galindo, a seca. Sí. Els bascos no esperen 638 dies per treure's un Galindo. Abans se l'arrenquen els Galindons a cops d'estral. Sí, queden com peulles de Bambi. Exactament. I encara una altra notícia de salut. Segons l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, al món hi ha... 38. Al món hi ha 38... És que no s'ha de riure, la notícia és molt dolenta. Hi ha 38 milions de nens que fumen. Que dius, fort. Però no, no. No, és fortíssim. T'ho imagina, sí. Nadons que fumadors, Mama! No vull pit, vull piti. Sí. No són nadons, però són massa joves. Bueno, no hi ha bona edat per fumar. Ara, molt bé. Però són massa joves perquè són tan parlant de nens d'entre 13 i 15 anys. Sí. Que, bueno, no sé per què fumen tant. Això, si és el Fortnite estrès, és molt estressant. Sí. O què cony passa? I els Doritos. En fi, l'OMS diu que els principals responsables d'això són les tabaqueres. Oh! Saps?
Ciutadans diu que és culpa del procés, en sí, canvi. Sí, que sí. Cadascú té un motiu. Eh? De tota manera, perquè els preadolescents deixin de fumar, hauríem d'adaptar les advertències als paquets de tabac. Eh? Un canvi de paradigma. Jo proposo això, per exemple. Fumar et deixarà sense wifi. Ni un xaval fumaria. Exacte. Eh? Ni un. Falta una mica de picardia, també, per part del Ministeri. Clar, molt bé. En fi, consell gratis pel Ministeri de Salut i per l'OMS, de part nostra. Sí. Avui també ens ho poden... Envieu-nos un cartronet de l'UQ. Exacte. Vinga. Avui també ens acompanya en Magí. Però abans parlem de la situació de la Covid. Oh. Som-hi. Gràcies. Avui és dimecres, dia 17 de novembre. És el dia en què el govern de Pedro Sánchez ha autoritzat la tercera dosi pels més grans de 60 anys. L'anunci arriba mentre els indicadors de la Covid empitjoren. La bona tendència que portàvem fins ara sembla que ens ha fet relaxar a tots. Senyora Aragonés, usted... Perdoni, senyor Carrizosa, amb mascareta, si us plau. Ah, és amb mascareta? No, perdó. Ai, si algú enyora la vida prepandèmia és en Carrizosa. Abans de la pandèmia no havia de portar mascareta, tenia 30 diputats més al costat. Ara, en canvi, Ciutadans van curs de diputats i fins i tot van curs de periodistes a les rodes de premsa. I se'ls han d'inventar. Mireu aquest vídeo que ha penjat en Mundoval, a Twitter. No hi ha ni un micròfon. Tots són telèfons mòbils apagats! Per no gastar, que la llum està molt cara, eh? És més, jo diria que aquests braços... Igual tampoc són reals, eh? Jo crec que és una cosa més. Jo no tinc res a veure amb Erika Vidal ni amb la seva família. No, ho sento. Ha colat o què? Però tornant a la Covid, malgrat l'alarma, la situació a Catalunya està controlada gràcies, entre d'altres coses, a l'alt percentatge de vacunació i a l'ús del certificat Covid. Tot i que hi ha joves, per exemple, al País Basc, que hi han trobat escletxes. Un amigo mío no tenía el pasaporte Covid y dejaron entrar igualmente. Pues insistiendo. O alguno que no lo tiene, usar el de su hermano. Se parecen bastante, entonces coge el pasaporte Covid y el DNI de su hermano y entra. Que él no está ni vacunado. Me contaron que lo falsificaron, pero no pudieron entrar. Bueno, que no els van deixar entrar. S'ha d'anar en compte amb les falsificacions. I ho dic per experiència. Li vaig voler fer un regal al meu fillol, no fa gaire, i vaig rebre això. Toy Story 7. Les joguines fan crossfit. Dius, no em van acceptar el canvi. El que més preocupa ara mateix als sanitaris és que s'acosten les trobades de Nadal. Si tuviera que celebrar una cena en casa, le diría a todos mis familiares que todos vengan para entendernos con el certificado digital COVID y el que no lo tenga ni se quiera hacer la PCR, pues ya le llevaremos los canalones en una fiambrera al día siguiente. Ep! Ep! A mi em diuen que m'estalvio el dinar de Nadal i que em porten els canalons en un tupper i truco a Pfizer per veure si em poden extreure la vacuna. Hi ha una manera de fer-ho, no? Suposo. Altres llocs on et demanaran el passaport Covid. Si usted quiere venir a ver al presidente de Cantabria, tiene que traer el passaporte Covid. És que tots són al·licients per no posar-te la vacuna. Si quieres verme a mi, mostra el passaporte Covid. Però què es pensa que és, la Rosalia? Que és en Revilla, home. Ha afegit això al president. Que se vacune a todo el mundo. Por las buenas o por las malas. Por lo civil o por lo militar. Sí, home, sí, por lo militar. Segur que la Guàrdia Civil es mor de ganes d'anar a Cantàbria a repartir vacunes. Dejen vacunar, sí. Quina mandra, allà. No, oiga, deje, soldado. Que ya tengo las dos dosis, déjeme. Això ho farem bastant sovint, això, als braços. El que ens estalviem de tos, saps? En fi, altres experts aposten per incentivar la vacunació d'una manera menys autoritària. Hi ha estudis recents en revistes científiques molt prestigioses com Science que demostren que els incentius econòmics són molt efectius a l'hora de convèncer i promoure la vacunació entre la població. Incentius com quin?
incentius econòmics com rebre un petit pagament. Que et paguin per vacunar-te? A veure, qui pot necessitar tants diners com per vacunar-se? En Joan Laporta. En Joan Laporta, sí, sí. Ja me l'imagino. Ja me l'imagino ple de tiretes. Amb tot el que s'ha vacunat en un dia, igual pot fitxar una altra jove promesa per en Xavi. No sé, Rivaldo, o que serà més lluny, no? Per aquest preu. En fi, a Europa, les xifres de la Covid empitjoren de manera dramàtica i els estats continuen endurint les restriccions pels no vacunats. A Àustria els obliguen a fer quarantena. ¿Cuarentena a quién? A los que no tienen la vacuna. Solo podrán salir de casa para ir a trabajar, estudiar, de compras, a tiendas de primera necesidad, para vacunarse o a dar un paseo. Para vacunarse, ha dit. No sé si us heu fixat en el gràfic que comentava aquest senyor. Bulgària encapçala la llista de països amb menys vacunats d'Europa. Té un 78% pràcticament de no vacunats. Ho he estat investigant. I crec que he trobat la raó de tot això. La cultura búlgara és molt peculiar. Resulta que els búlgars, per dir que no, assenteixen. I per dir que sí, neguen amb el cap. És totalment cert, eh? De veritat. És una qüestió cultural i s'ha de respectar, lògicament. Però, clar, quan va el senyor de la Pfizer i diu voleu que us vacunem, i tots... Doncs, bueno, d'aquí deriven aquestes xifres tan alarmants. Són gent de costums estranys, els búlgars. De fet, aquí a Stoikov es va malinterpretar molt una trepitjada en aquí quan ell intentava curar els galindons de l'àrbitre, que era un àrbitre basc, i al País Basc, no sé si us ho he dit, però hi ha molta cua per operar-se els galindons. M'informen que el Barça acaba de fitxar Stoikov. Això vol dir que Joan Laporta encara ha rebut unes quantes dosis més avui. Felicitats per Joan Laporta. Moltes gràcies. Vius sol o pitjor? Vius acompanyat però no et sents estimat? Vine amb nosaltres. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Òscar Andreu. No, em fa molta cosa. Que no, que si punxen es veu el truco. No. Ara. Fa por, eh? I tant que fa por. I tant. En fi... una cosa, em podries posar la bragueta? És que he sortit, no m'ha donat temps, he començat a aplaudir. Encantat. Però la bragueta, tot prou! Ja està. Gràcies. En fi. Bon vespre, Toni. Sí. De tota manera, t'agrairia que si t'adreces a mi no ho facis com a Òscar. Aquest és el meu nom d'esclau. Jo prefereixo que em diguis senyor professor. És veritat. O senyor a seques. Clar, perquè estem a l'aula, ara. Estem a l'aula. No a qualsevol aula. Som el grau en periodisme de l'Universitat Òscar Andreu. Som-hi. Perfecte. Vaig a gravar la... Gravo la classe. Ja veig que això avui serà llarg, Toni. Molt bé. Ja està. No em deixen jugar mai, de veritat. Toni, hem vingut a jugar, sí o no? Sí! Si dieu que no em destrosseu, i a ell també, d'acord? Avui... Tu ho vés fent. Jo vaig fent. Avui he preparat una classe que destapa qui va organitzar el 23F i qui era el senyor X dels GAL. Periodisme d'alt nivell. Us agrada? Sí! Doncs no us creureu de què parlarem a continuació. D'això. Avui parlarem del clickbait. El clickbait era una mentida, tot això que acabo de dir, d'acord? Us sentiu estafats? Totalment. Sí! Enhorabona, això és exactament el clickbait. No em culpeu a mi, culpeu al periodisme. I a mi també una mica. Comencem la lliçó. Clickbait és una paraula composta en anglès. Ve de click, d'una banda, que significa click, i de bite, que significa amb, d'acord? Fins aquí no hi ha sorpreses. Amb
de rascar, de pescar, sí. D'acord? Hem de vigilar perquè ham, en anglès, vol dir pernil. Però clickbait no vol dir fer clics amb un pernil, amb un ratolí, d'acord? No, això no tindria sentit. Sí, molt raro, una manera de tallar pernil que a Extremadura fliparien bastant. Fliparien. De fet, no és tallar. És un clic, guardar pernil. Dos clics, editar pernil. I tres clics, tallar pernil i enganxar-lo. Finito, finito, que se vea. En fi, el clickbait són titulars pensats com un art per pescar la nostra atenció, perquè internet és un oceà d'informació. Els mitjans són pescadors i nosaltres som el llobarro. Molt ben pensat. Veiem alguns exemples ràpids de clickbait. Un format molt habitual és aquest. 5 curiosidades de los colchones. El quinto te sorprenderá. Curiosament, el quinto. El quinto. No ho crec que em sorprengui, perquè quan he arribat a la tercera ja m'havia dormit a terra, sense matalàs. Prou, no arribo. Això és un article en forma de llista, altrament conegut com llisticle, perquè som al 2021... Llisticle sona com el cul, amb perdó. No, sona més com a testicle, més que com a cul... Bueno, ja m'entens, vull dir que llisticle. Llisticle i tonticle. Una parella de dibuixos animats. Llisticle i tonticle. De veritat, llisticle. Llisticle, tonticle i l'amic del mig. En fi, perquè som el 2000... No. Som el 2021 i, per tant, dir dues paraules senceres és massa feina. Millor dir una paraula ridícula i quedar com un idiota. Llisticle. Llisticle. Els grans potenciadors d'aquest format són una web nord-americana que es diu BuzzFeed, que plantegen intrigues tan cutres com aquesta. 16 famosos que eren unos niños en 2010 i ara són superadultos. Normal. El que seria notícia és que cada vegada s'anessin fent més petits, superpequeños. De cop i volta, Pau Gasol fa 10 centímetres. Soy española, ¿qué quieres que te gane? Però no diu adultos, diu superadultos. Superadultos. Vull dir, potser és que el 2010 tenien 5 anys i ara en tenen 85. Han envellit 80 anys de cop. Ha sigut un canvi de paradigma, també. O sigui, cada any de persona són 15 de famós. Perdona, digue'ls als entrenadors del Barça. L'altre dia en parlava. Exacte. El Luis Enrique, en Guardiola... Amb 3 anys semblava que n'haguessin passat 20. Sí, veus l'abans i veus el després i dius, mira, és el seu pare. No, és el mateix 3 anys més tard. I això també funciona amb Macaulay Culkin, no sé si el de... El nen, el Solo en Casa. Solo en Casa. Que ara és Solo en... En el Apolo. A la sala Apolo, que és el que tanca la... Ei! Ha canviat molt la pel·lícula, Toni. Aquest noi l'havíem vist. Jo no sé si això es pot dir, si em pot posar una querella, però deu estar por ahí fent una timba. Vull dir que l'havíem vist a l'Apolo. O sigui, a l'Apolo, Nasty Mondays, o Nasty Tuesday. No sé, Nasty era la paraula. En fi, el clickbait... Sortim d'aquest jardí. El clickbait està tan estès que un periodista va publicar un llibre de denúncia anomenat La tirania del click. Com van titular l'article de ressenya? Si odies el clickbait, tienes que leer esto. Bravo! No, Òscar, és irònic, direu. I jo us diré, ui, perdoneu, no he vist el senyal que indicava una... ironia de merda! Molt bé. Serà útil, això. Sí. Jo el vull, aquest senyal, perquè a vegades jo faig bromes molt sofisticades... Sí, com les del braç, de mentida, i s'ha d'avisar que és ironia, que és humor anglès, diguem-ne. Sí, avisem-ho tota l'estona, sobretot... No l'enteneu, però no és culpa meva, és vostra. Sempre la culpa és vostra. Sí, com sigui, com hem vist, l'èxit del clickbait es basa en ocultar informació important al titular per generar intriga. Una mica d'intriga. Un concepte que en anglès es coneix com curiosity gap, d'acord? I en català es coneix com mitjans tradicionals arruïnats que ja no saben què merdes fer per afrontar la crisi del paper. En anglès tot és més curt, en català és una mica més llarg, però també s'entén. T'has deixat una part interessant del rètol, però em sembla bé, eh? Ah, sí, entregant-se la polla de Mark Zuckerberg, perdoneu. Per si no sabia... Els que no sabeu llegir... És el fundador de Facebook, no? Sí, i això és el penis. És l'amic... Sí.
És el gran amic de Llesticle i Tonticle. L'amic del mig. Els nostres amics. Sí. El periodisme tradicional està en guerra contra el clickbait. Diuen que degrada la professió, però ells també l'han fet servir. Per exemple, després de l'11M, dels atemptats, te'n recordes? El Correo Gallego va treure aquesta portada. ETA o Al-Qaeda? Descúbrelo en el interior, no? Una mica. El clickbait també es pot emprar com a arma de propaganda. No diríeu mai contra qui s'ha utilitzat? Contra... L'independentisme, correcte. Armes del soberanismo contra el fallo. Un ejército de 116.000 activistas radicalizados. Brutal. Això és el clickbait. Ara ho has dit amb accent rus. Vas variant, veig. Sí, sí, sí. Soc una mica com la Rosalia de fer-ho malament, no? La Rosalia del mal, sóc jo. Això és clickbait perquè et generen una intriga, vas a la mani i què és un exèrcit radicalitzat? Bé, senyores, per exemple, que fan mitja amb llana groga. Per menys hi ha gent a l'Audiència Nacional. Això és un comando. Això d'aquí és un comando. No donis idees perquè això tallen, ho descontextualitzen, va el jutge i pam! Bé, aquesta era la part seriosa de la secció. Amb el que hem après, podem fer-nos la pregunta. Com haurien estat alguns titulars de la història en format clickbait? Per exemple, l'any 79 hauríem llegit coses com... Tardor calenta a Pompeia. El resultat et deixarà de pedra. Pam! I la foto ja avançava. A clicar, a clicar! Sí, sí. A clicar immediatament. Clica, clica. Lo dejo muy hot. Un altre exemple, Segona Guerra Mundial. Voluntaris de la Divisió Azul van anar a Rússia per lluitar contra el comunisme al costat dels nazis. Podrien haver titulat Feixistes motivats viatgen a Stalingrad. No surt com s'esperaven. Més detalls a l'interior. Surt malament. Feia fred. Ja hem vist que el clickbait no és ni bo ni dolent. L'important és l'ús que en facis, com la droga. Fins i tot es pot emprar per fer periodisme que vagi una mica més enllà de l'entreteniment. Periodisme que et pugui ficar en problemes. Per exemple, els fills il·legítims del rei Joan Carles, el número 374, et sorprendrà. Però aquí hi ha bastanta informació en el títol, eh? Gràcies, Òscar Andreu. Gràcies a vosaltres. Per la teva lliçó de periodisme. I anem ara o anem a publicitat, companys? Ah, molt bé. Sí, m'informa un company de la redacció que podem connectar amb els serveis informatius de TV3. Quina vergonya. En Toni Cruanyes ho estan veient, això. Ho estan veient, sí. M'informen que en Toni Cruanyes està a punt per dir-nos l'última hora informativa de cara al Telenotícies de les 9. Toni, endavant, quan vulguis. Bona nit. Doncs hi haurà tercera dosi de vacuna per als més grans de 60 anys. La mesura es pren per reforçar la immunització contra la Covid. També s'estendrà a tot el personal. La posarà a la Guàrdia Civil. No! Molt bé, molt bé. Si es punxen en aquest braç, no compta, Toni? No? A quin braç ha de ser? A un teu. Ah, sí, clar. Bravo. Ara he perdut el fil, però la cosa anava de tercera dosi per a gent major de 60 anys o personal sociosanitari. Això ho ha anunciat avui Pedro Sánchez. Curiosament ho ha explicat justament quan estava de visita a Turquia, on ha estat rebut pel president Erdogan. L'altra notícia del dia, que estem pendents des d'ahir, de fet, Pere Aragonès ha obert ara la porta a pactar els pressupostos amb els comuns. És un pla alternatiu a la CUP, tot i que demà els equips d'economia i de presidència reprenen les negociacions amb la CUP. En canvi, la trobada d'Aragonès aquesta tarda amb els socialistes Salvador Illa ha acabat, en principi, sense acord. Doncs estarem pendents de veure què passa. Jo aquesta, no diré teatret, però aquest flirteig orquestrat per qui si em votes tu i et voto no, em sona d'altres ocasions. Sí, sí. Història de Catalunya, per exemple. No, ja vull dir que igual ells ja saben com s'acaba i nosaltres no. Bueno, que no facin spoiler. Una mica de salsa, una mica de pebre, una mica de sal, una mica de... ja no sé més espècies. Ja, tio, per favor. Tenim al principi data límit. Dilluns que ve s'ha de saber amb qui pacten pressupostos. Mira, ja ho sabreu. Molt bé, Toni. Doncs a les 9 en punt ens expliques més coses. Moltes gràcies. Bona nit. Fem una petita pausa, tornem de seguida amb en Magí. Woo-hoo!
gràcies. Benvinguts de nou. Està passant a TV3. Són 9:02. És hora de parlar de les xarxes socials amb en Magí. Un aplaudiment per ell. No, tu no, tu no. M'agrada aplaudir-me mirant-me, com sí. Jo sóc. Sí. Allà també, eh? Aplaudint-se a si mateix, eh? Això només ho fan els micos en el circ. Sí, perdó, sí, sí. Però bueno. Bé, bon vespre, primer. I avui parlarem de la Rosalía. Rosalía. Es diu Rosalía, eh? Rosalía, la Marie Curie del reggaeton, podríem dir. Sí, doncs... molt encertat. Que sí? Sí, perquè és l'equivalent. La Marie Curie va descobrir un element químic, no? Mm. I la Rosalía... I la Rosalía, pues, balla, canta i balla. Mm. Molt bé. Doncs sí. La Rosalía, la Mercè Rodoreda de la Bachata... Molt bé, també, això. Aquesta cançó que estàvem sentint amb un tio que es diu The Weeknd. Ah, The Weeknd. Que és un tio que té de nom artístic al cap de setmana. Sí. Es diu The Weeknd com a nom artístic. És com si un cantant espanyol es digués El Juernes. Ah. Llavors, a mi m'agrada molt la Rosalía. A mi també. La Guifré, el pilós de la música latina. Sí. Però hi ha consens, realment, en què és una persona que s'expressa de forma que costa entendre. Mm-hmm. Val? És la primera persona que parla amb 14 accents diferents i cap és del lloc on va néixer. Llavors... Sí. És veritat que va ser molt comentada la seva última aparició, que va parlar amb un accent, un d'ells gairebé com gitanat. Bueno, una barreja. O Santo Domingo, mucha gracia, buenos días, vosotros. Sí, sí. Era com una cosa... Era tot el món llatí en dues frases. Té molt de mèrit. Clar, sí, està molt bé, és el que existe. Llavors, arran d'això, hi ha un compte de Twitter molt divertit que es diu Tweets de Rosalía explicados. Val? Què fa? És un compte de tuit dedicat explícitament a això? Exacte, exacte. O sigui, el que fa és, per exemple, la Rosalía Real publica un tuit, no? Uh-huh. Publica aquest. Hola, estoy a... una flama. Uh-huh. Estoy chuki, uh-huh, dulce y deliciosa, como una i tres emojis de galetes. Uh-huh. Què fa aquest compte? Doncs agafa aquest tuit i respon això. Uh-huh. Rosalía dice que hoy está a fuego y chuki, que significa sentirse bien para los dominicanos, y que está dulce y deliciosa como una cookie. Va, molt bé, molt bé. Llavors tu ja saps el que vol dir. És un translator. Molt sí, bé, molt exacte. Bé. No hi ha un compte que tradueixi també aquest compte? Vindria bé, no? Suki sí, però deliciosa com una cookie. Bueno, també, però jo crec que hi ha molta gent... Perquè està rima amb chuki. Sí, bueno, i està a fuego, què vol dir? Està a fuego. Està on calent. Fire. A fuego, on fire. Clar, jo faria un tercer sí. Compte, que seria... El compte que explica Rosalía explica el compte que explica Rosalía. Hi ha fractals, no? Sí. Realment hi ha vegades que no cal. Per exemple, l'altre dia la Rosalía va escriure això. És mal amante la fama. No? Ah. Com ho explica? Doncs diu... Rosalía dice que la fama es mal amante. Aquí bueno. Poder no... No calia, val? Que l'aventés, sí, sí. És la seva última cançó. Exacte. És la lletra de la seva última cançó, no? La que ha fet amb el Juernes. No, no l'anterior, que era malamente, no malamante. Aquesta és... La fama és malamante. Uh-huh. Mala amante. Sembles el Màrius Serra, ara. Sí. Però, va. A mi em sembla una idea molt útil, aquesta, i llavors he pensat d'aplicar-la amb una celebrity local, no? Mm-hmm. Amb el seu permís. Sí. I quan dic amb, vull dir sense. Uh-huh. La celebrity és l'Enric Juliana. Uh-huh. Enric Juliana, que seria la Rosalía del periodisme, seguint les teves... La Rosalía d'escriure raro, és una mica... Per qui no el conegui, aquest senyor és un periodista de La Vanguardia, especialitzat concretament en tot, perquè és un senyor que sap de tot i que escriu tuits molt, molt enrevessats. Perquè és analista polític, sobretot. Sí. Els seus tuits s'han fet cèlebres i fins i tot han generat comptes d'aquests paròdics, no? Sí, un compte que genera tuits d'Enric Juliana, però és un robot el que genera els comptes d'Enric els tuits d'Enric Juliana. I s'entenen millor que els d'Enric Juliana. Uh-huh. Llavors, jo he creat aquest compte, que és tuits d'Enric Juliana explicats. Ah. D'acord? Que existeix, ho podeu anar a buscar. I llavors, per exemple, l'Enric Juliana va publicar aquest tuit real. El secreto ha ganado a la mediática obligada a esperar. Llueve en Roma. Ah! Ni puta idea. No? Ni puta idea d'entrada. Bueno, llueve en Roma... No té cap secret. Llueve en Roma. Meteorologia. Hi ha una mica de meteorologia. És com la lluvia en Sevilla és una meravilla. Molt bé, doncs en Roma també. Però bueno, ara tenim una eina
per traduir el tuit sencer. Exacte, llavors, traducció de tuit d'Enric Juliana explicats. Enric Juliana s'ha posat melancòlic perquè s'ha passat amb Alan Brusco. Ah, no. Sí. Això és una interpretació lliure, bastant lliure. Més exemples. Tuit real d'Enric Juliana. Atenció, que això és tuchíssim, eh? Aquel tiempo de tanto elogio a China, cuando la consigna era no distinguir entre gato negro y gato blanco, aquellos días en que las escuelas de negocios se emocionaban con los dígitos de Shanghái y la prensa económica cantaba a coro, delocalízame otra vez, aquel tiempo. Sí, un tuit real d'aquest senyor, eh? Llavors, explicació. Enric Juliana està molest perquè va demanar un paquet per a l'Express i està trigant molt en arribar. Jo crec que és una traducció superficial, m'atreveixo a dir. Jo crec que en Julián intenta dir més coses. Una anàlisi més profunda, no? Sí. Però no sé quines. Aquest és el tema. Anem a l'últim tuit d'Enric Juliana. Diu així, Roma. Li flipa Roma. Sí. Sí. Roma, a l'espera del cónclave, secretismo? Siempre lo ha habido. El secreto es ahora espectáculo en la era del dogma transparente. Ah, sí, sí. Explicació. Crec que està patint el primer ictus escrit de la història. El dogma transparente. Jo trobo que el dogma transparente és títol de novel·la de Dan Brown. Sí, sí. Dan, si no estàs... No, no parla castellà, Dan Brown. No, però català fa pinta que tampoc, eh? De tota manera, intentem-ho. El Dan Brown, després del Codi da Vinci, el dogma transparente, best-seller assegurat. Exacte. Vinga. I deixem l'Enric Juliana i passem a un tema més animat, els funerals, perquè... Fa poc vam llegir aquesta notícia, d'acord? És una tiktoker que va publicar unes fotos, fent posturetes, al funeral del seu pare, i llavors l'han criticat, no? Perquè la gent té la pell molt fina. Primer, cadascú supera la pèrdua com pot. De veritat, ho penso, eh? Jo tinc un amic que se li va morir el gos, en va adoptar un altre i li va posar el mateix nom al gos. I es deia idiota, el gos. Ah, el gos. Així anava al parc i ell cridava, idiota! I girava tothom, però venia el gos. Llavors, ell deixava anar molta... Llavors, clar, era diversió assegurada cada cop que sortia. Clar, clar. I diu, no, és que és una falta de respecte pel pare, aquest... Bueno, no crec que li importi ara mateix al pare. No, no vindrà... Les selfies aquests. Però jo no caldria el funeral, tampoc, no? No, però és que és com la gent aquesta que diu, jo quan em mori vull que em cremeu, em fiqueu les cendres en un... en un pot de préssec en almíbar, perquè m'agradava molt, eh? Que soni música de Lluís Llach. Música de Lluís Llach, i aneu al Camp Nou i aboqueu les cendres de la gespa, però un dia del Barça-Madrid i que jugui Riqui Puig. Doncs no! No és la teva puta festa. Les llançaré al rebuig. Apa! No, que no sóc un monstre. Les llançaré a l'orgànic. Ara sí. On vas, en vas? Ara veureu on vull anar. Criticar això és molt de 2015, eh? Que és quan teníem valors a internet. Jo he estat investigant i els selfies al funeral són molt habituals. Tant que tenen un hashtag propi, d'acord? I us porto avui els 4 tipus de funeral selfies. Per tant, m'estàs dient que la gent no només es fa selfies als funerals, sinó que els penja amb un hashtag que es diu funeral selfie. I tu el pots buscar. Vaig a buscar-lo immediatament. Primer tipus és el selfie que et fas abans, o sigui, a casa, abans d'anar al funeral. D'acord? És aquest rotllo. No sé si veieu... Com marcant. Marcant aquí, no? Un braç, no? Molt de bíceps, però li has de demanar a ta mare que et faci el nus de la corbata, perquè sembla un canaló, la gola de ells. Li has de demanar també que te la tregui de la camisa, que t'has equivocat, va per fora de la camisa. Però el nano sempre pot dir, vale, però jo estic viu. Sí, també, és un all-in a la vida. Exacte, també tenim aquest altre, que posa depressing funeral selfie, fa. Sí, amb cara trista. És la moticona de cara trista, no? És la moticona de... I l'està fent, com de dir, que es noti que estic trista, posaré la cara de moticona trista. Exacte, de tristor. Segon tipus és el selfie al cotxe, de camí al funeral. Sí. Bueno... Això és totalment... O sigui, aquesta gent està anant a un funeral, imagineu quan van a PortAventura. Sí. Tercer tipus. Cada cop ens estem acostant més, eh? No sé si veieu com acabarà això. Selfie al lavabo del tanatori. Oh! Aquest senyor duu les ulleres així perquè abans era més alt. Sí. O igual tenia cabell abans.
O potser són unes plaques d'aquestes de... Solars. Solars, exacte. És un senyor que funciona amb plaques solars, només funciona de dia, diria Pablo Casado. Un altre exemple de selfie al lavabo de tenatori és aquest. Tenatori, vale? És aquest rotllo. Això no és Razzmatazz. És un tenatori. Llavors, ja som al lavabo. No sé si veieu cap a on va la cosa. Cap a l'abisme. Quina és l'última fase del funeral selfie? Exacte. Sí. Això ha passat. Això ha passat i és un funeral de veritat. Jo, realment, la gent no sé on té el cap, però... Bueno, aquest senyor dins la capsa. Si la pregunta és on té la gent el cap, i l'altre com fent... Saps les infermeres? Les infermeres de... Sí, sí, sí. Perquè va dir, mira que bé que l'han deixat, que sembla que estigui dormint. Bueno, total, si en un funeral us agafa per fer-vos selfies, hi ha un hashtag que es diu funeral selfies. Funeral selfies. O sigui, sempre un graó més avall, Magí. En la merda de l'ànima humana. Vull dir que felicitats. Gràcies. Gràcies per acompanyar-nos, Magí. Gràcies a tots. Tornem demà a 8:45. Gràcies. Thank you.